El baby lead weaning és una pràctica cada cop més extesa i no és nova. Des de fa molts anys es practica per tot el món. Què és el baby lead weaning? És l'alimentació guiada pel bebè. S'inicia sobre els 6 mesos, amb aliments no triturats. El bebè tria el que menja en funció de la gana i els seus gustos. El mateix nen es fica els aliments a la boca. Com es fa? Què hem de tenir en compte? Depèn de molts factors. Estat maduratiu de l'infant, tipus d'aliment. Hem de presentar els aliments en trossos que puguin agafar sense problema. Recordeu que als 6 mesos la prensió és pel mar, no fa la pinça. La dieta ha de ser variada. Hem d'oferir gran varietat d'aliments. Els aliments hauran de ser saludables, amb preparacions sanes, evitant ultraprocessats. Hem de donar aliments que puguin menjar sense dents. S'ha de comprovar que l'aliment es pugui aixafar amb la llengua al paladar. Si no es pot aixafar, és massa dur pel bebè. Inicialment, el menjar l'agafen amb les mans. Quan són més grans, es fan servir coberts. L'alimentació complementària és complementària, és a dir, la lactància materna segueix sent la principal font d'energia en majors de 6 mesos. Quins beneficis té el baby lead weaning? Hàbits d'alimentació més saludables, perquè respecta el cicle gana-sacietat. Els bebès proven diferents sabors i textures i mengen fins que estan saciats. El que sembla estar relacionat amb una alimentació més saludable i variada en el seu futur. Promoció de la lactància materna. Estimula el desenvolupament psicomotriu. Afavoreix l'aprensió manual, la pinça, la coordinació, la masticació. Millora el pas a l'alimentació del nen gran. Per començar amb el baby lead weaning és imprescindible que el bebè s'assegui sol, sense caure. Que hagi desaparegut el reflex d'extrusió, a partir dels 6 mesos. Que tingui una bona coordinació, ulls, mà, boca. Vigilar amb prematurs o nens amb retard de desenvolupament. Quins inconvenients té el baby lead weaning? Risc de dèficit nutricional, que esdevingui en anèmia per falta de ferro, estancament de pes o del desenvolupament. Risc d'ennuegament. És convenient que els pares tinguin nocions bàsiques de primers auxilis. Aliments que s'han d'evitar per al risc d'ennuegament. Verdures crues, tipus pastanaga, api. La poma crua, la fruita de consistència dura en general. Patates de bossa, crispetes. Els fruits secs, però sí que es poden donar si estan molts. Aliments rodons, raïm, olives, cireres, cherries, pèsols. En aquest cas s'hauran de tallar. Salxitxes o aliments en forma de moneda. Caramels. Qualsevol aliment dur que no siguin capaços d'aixafar amb la llengua i el paladar.